Falten 5 dies perquè comença la vaga indefinida en educació i, de moment, l'administració no mou fitxa. Per aquest motiu, avui STPB i la resta de sindicats s'han concentrat ací al Palau de la Generalitat per exigir que s'atenguen les reivindicacions del professorat valencià. Estem així perquè li demana al president de la Generalitat que volem negociar, volem sentar-nos a negociar amb propostes clares i efectives per part de la Conselleria d'Educació. Com no les tenim, com la inacció d'esta conselleria i la dilatació en el temps de qualsevol negociació ens fa que vinguem a demanar al president que intervinga. Perquè nosaltres el que volem és negociar i demà tenim una oportunitat en una mesa sectorial que tenim en la qual només volem parlar de burocràcia, però nosaltres volem parlar de tot i que la conselleria vinga en una oferta en un paper amb una sèrie de propostes per a que les puguem estudiar, que les avale el professorat i a partir d'ahí firmar un acord. Per al que volen sí que n'hi ha diners. Si no, evidentment, la vaga el dia 11 està ahí.